ayuntament, y distintas entidades públicas y privadas. Pero es importante que nosotros capitalicemos ese conocimiento y todo el know-how que tenéis las empresas y los socios del 22 @. Así que ese estudio nos lleva a un Scale Up, que es el hub de inteligencia artificial, que ya lo dejo encima de la mesa y que luego Jordi nos comentará con más detalle. Os voy a hablar de tendencias, os voy a hablar de qué está pasando con la inteligencia artificial, pero antes quiero presentar a quién tenemos de ponentes con nosotros hoy. Tenemos a Geraldine Weber. Geraldine, buenos días, encantada, gracias por estar con nosotros hoy. Geraldine gestiona en Performance, la empresa Performance, todo que es especialista en recursos humanos, gestiona toda la parte de skills y ayuda a las organizaciones a adaptar mejor esas habilidades y a captar ese mejor talento que necesitan. Es coach, tiene un largo recorrido como trainer y como especialista en evaluación de soft skills. Así que luego entramos en la conversación, Geraldine, pero bienvenida y muchas gracias por estar con nosotros. Oriol Jaumà. Oriol Jaumà, bon dia, Oriol. Él es ingeniero de telecomunicaciones. Nos hemos conocido recientemente gracias también a un evento de IA que se hizo con B Combinator, donde hizo una conferencia, diría yo, espectacular. Luego nos hablará y nos desgranará más. Él es profesor en Institut TIC. Contribuye al rediseño de los sílabus educativos, especialmente para formación profesional, que sabéis que también es una vertical muy interesante de talento para captar y para conectarla con las empresas que estáis buscando ese talento en inteligencia artificial. Y ahora mismo, bueno, él es experto en Machine Learning, en IA, y tienes distintos ámbitos, pero luego él nos va a dar ese enfoque desde el ámbito de la educación y la conexión entre talento emergente con las necesidades actuales de las empresas. Bon dia, Oriol, gràcies per estar aquí. Molt bé, seguim. Tenim a Narcís Berenguer, ja el coneixeu, ell està dins de la comissió de talent, és molt actiu, ell ens ajuda molt directament amb el desenvolupament de projectes com l'itinerari de talent, el de formació. Narcís, dins de l'àmbit de la consultoria, està especialitzat en prestar serveis amb SaaS per les àrees de recursos humans. Té una visió molt transversal perquè treballa amb moltes empreses de diferents àmbits i aporta, diguem, aquelles eines, no? Dona suport a través d'aquelles eines digitals. Evidentment, la intel·ligència artificial també forma part pels seus socis. El Narcís també ens aportarà una visió molt interessant perquè ell és especialista a Xile, a Perú, a l'ATAM, a més de treballar i tenir clients molt importants tant a nivell local, diguem Barcelona, Catalunya, com a nivell Espanya. Així que, Narcís, bon dia, gràcies per estar aquí també. Bon dia des de Xile, aquí més aviat, 4 hores menys aquests moments. 4 hores menys. Gràcies per connectar-te, Molt bé, i ens queda el Jordi Datzira. Ell és doctorat per la Universitat Australiana de Trobe i és professor en aquests moments de la Universitat Autònoma i està especialitzat especialment en temes d'impacte a nivell de turisme global, moviments de turisme internacional, però sobretot també el tenim aquí perquè és la mà dreta que ens està ajudant a portar a terme, a desenvolupar aquest estudi d'intel·ligència artificial al districte amb aquestes quasi bé 150 empreses que estan participant. Jordi, gràcies per estar aquí. Després ja et passaré la paraula per tenir més detalls i primeres conclusions sobre aquest estudi. Molt bé. Doncs, fetes les presentacions una mica més oficials, jo vaig a posar un marc d'actuació. Aquest marc, el que
el que ens ubica una mica és en quin context estem a nivell d'implantació de la intel·ligència artificial. Què està passant? Evidentment, sabeu que ens hem adreçat a fons com Deloitte, com McKinsey, com Harvard, com European Business Review, diferents universitats amb les que estem col·laborant. El que estem palpant, el que estem vivint, és que la intel·ligència artificial està transformant la manera que entenem la gestió de talent. És a dir, recursos humans, tal com l'hem entès històricament, está a punto de desaparecer. A punto de desaparecer en el contexto de que ha dejado de ser un departamento de soporte, un departamento, digamos, exclusivamente de selección de personal, de gestión administrativa, digamos, laboral, y ha pasado a ser un socio estratégico para la mayoría de empresas que realmente se están planteando con seriedad la implantación de la inteligencia artificial. ¿Y por qué es así? Porque la inteligencia artificial, cuando se enfoca y se integra en talento, lo que estamos consiguiendo es una anticipación a las necesidades, a la comprensión y al entendimiento de cuáles son, digamos, las necesidades de ese talento, ya sea a nivel interno o a nivel externo, captando y atrayendo y fidelizando ese talento. La IA está ayudando a automatizar muchos procesos de recruitment, ¿no?, de atracción, de fidelización, que antes suponían grandes sumas de inversión para las empresas. De eso nos hablará Geraldine más en concreto. Realmente, IA lo que está consiguiendo es automatizar actividades, ¿no?, tareas que no tienen ya un valor añadido para la persona, para el activo, para el asset principal de la empresa, sino que simplemente son tareas que hay que realizarlas, pero que si aplicamos esa automatización nos va a permitir que esa persona pueda tener una visión mucho más estratégica, mucho más a medio y largo plazo, y que sobre todo comporte que pueda enfocarse a esa anticipación en la gestión de ese talento. La IA está ayudando a crear entornos de bienestar. Ese enfoque, ¿no?, de liderazgo que queremos conseguir, consciente, diverso, inclusivo, está ayudando a implantar el DEI en las organizaciones, Diversity, Equity and Inclusion. Está acelerando esos procesos de integración entre tecnología y talento. La IA es un nuevo paradigma que está ayudando a que la experiencia del empleado y la experiencia del cliente sean también mucho más ágiles y podamos detectar mucho más aquellas áreas de mejora y aquellas áreas en las que nos encontramos que realmente hay que hacer un salto exponencial todavía. La IA además está consiguiendo, como decía, ¿no?, esa integración en acelerar esa transformación tecnológica que muchas empresas les costaba poder llegar ahí. Nos ayuda con una predicción en la toma de decisiones y sobre todo ayuda a integrar esa parte de soft skills o power skills, si le queremos llamar, de habilidades esenciales, ¿vale? Integrar esas habilidades con todos los procesos propios de una transformación tecnológica. Está ayudando a mejorar el clima de las organizaciones, como decía antes, desarrollando esos entornos y esos contextos de bienestar. Así que, claro que la tecnología y tecnologías avanzadas como es la IA nos dan miedo a todo el mundo, porque lo primero que uno piensa es, ¿van a reemplazar mi puesto de trabajo? Y desde aquí hacia abajo, imaginar, ¿no?, para muchas personas con roles muy concretos. Pues puede que sí, que reemplace tareas que esa persona está llevando a cabo, pero eso va a suponer que esa persona tiene que llevar a cabo un reskilling o un upskilling de sus habilidades, que ahí es donde nos tenemos que situar.
Así que un poco el contexto, y no es algo solo que hemos sacado de esos estudios, entre otros, que llevamos meses trabajando. Este estudio se está llevando a cabo desde hace aproximadamente 6 meses, sino también porque los socios y socias del 22@ nos están pidiendo esto. Es curioso porque veréis que la IA se está aplicando mucho a producto, ¿no? A prestación de un producto concreto, porque es lo que se puede repercutir al cliente, es lo que realmente, ¿no?, se paga por ello. Todavía hay un salto exponencial para que la IA se pueda aplicar en procesos de gestión de talento. La mayoría de empresas nos están pidiendo un conocimiento, un compartir esas mejores prácticas y cómo, ¿vale?, esas mejores prácticas va a hacer que aceleren su proceso de implantación de IA y, sobre todo, que no solo tengan early adopters en las empresas, sino que tengan también perfiles que ahora les está costando y que puedan incorporarse de manera mucho más activa dentro de toda esa integración. Entonces, yo ahora ya voy a dar paso a cada uno de los ponentes que os he presentado, porque creo que tienen una visión muy complementaria, muy interesante. De hecho, Geraldine pues va a aportarnos esa visión transversal, muy en contacto con las empresas a las que asesoran, pero sobre todo por su concepto, que a mí me ha encantado porque han participado en la encuesta del estudio y hemos hecho una entrevista personalizada y me gustó mucho, ¿no?, el enfoque que tenéis, Geraldine, con las empresas, cómo, ¿no?, enfocáis y les hacéis un poco entender ya no solo el pain, el problema que ellos ven a priori, sino cómo ir más allá y cómo tener esa visión de 360 grados ahora mismo que hay que tener, ¿no?, para poder tener esas, digamos, habilidades predictivas que la IA nos puede aportar en temas de gestión de talento. Luego tendremos a Oriol Jaumà, que nos va a hablar de esa transformación de la educación, de los sílabus formativos y sobre todo de la formación profesional, porque creo que es el futuro de muchas ocupaciones en nuestro país. No hay que descuidar esa formación profesional. Y nos dará su visión desde Institut TIC, pero también como experto de IA que es. De ahí, Narcís Berenguer nos va a aportarnos una visión de lo que está pasando en LATAM, en Latinoamérica, y ver un poco también esas soluciones en SaaS, en IA, que se están ofreciendo, ¿no?, qué áreas cubren y qué áreas les están también solicitando las empresas en estos momentos. Y por último, Jordi Datsira va a hacer, digamos, como un pequeño spoiler de lo que veréis en la presentación oficial del estudio, pero que creemos que ya que teníamos la oportunidad de conectarnos hoy con vosotros, perdón, y de todos los que nos escuchen después, pues vamos a hacer un primer wrap-up, unas primeras conclusiones del estudio. Disculpadme, estamos todos con la garganta ahora fatal. Os comento que voy a lanzar... tenéis todas vuestras preguntas. Yo me voy a excusar porque voy a empezar a darles la palabra a ellos, pero no me podré quedar toda la sesión completa por un tema familiar, pero sí que quería, pues eso, ¿no?, por un poco sentar las bases, el por qué estamos haciendo esto, y después Narcís y Marina, de 22@ harán el cierre de la sesión. Así que, Geraldine, empezamos contigo. ¿Cuál es la visión y el rol de la inteligencia artificial en la atracción del desarrollo de talento? ¿Cómo lo estáis viviendo vosotros con vuestros clientes y en general en el mercado? Y si nos puedes compartir también esas aplicaciones de IA que ahora mismo tenéis en marcha y ya, bueno, se están aplicando y están impactando positivamente en la reducción de coste, en atraer el talento que las empresas necesitan y que está yendo mucho, mucho más allá. Adelante, Geraldine. Moltes gràcies, Yolanda. Pues sí, bon dia a tots. Jo faré una barreja entre el català i el castellà, no ho intentaré. Però abans de tot, moltes gràcies per la invitació a participar a aquesta masterclass i a l'estudi també que heu portat. Doncs la meva visió del rol de la IA en l'atracció i el desenvolupament del talent és que al final tot canvi, aquí estic d'acord amb tu, Yolanda, tot canvi tecnològic al final porta la seva quota d'incertesa, no?
I per això és clau adoptar una actitud de col·laboració amb les eines de l'IA i veient-les com socis, com partners, no com competidors, ja que poden enriquecer el nostre treball i millorar les nostres preses de decisions. I la IA ha arribat a recursos humans per quedar-se. De fet, estem veient que la IA ja està present en moltes etapes de la vida del col·laborador. Per exemple, ens adonem que transforma el reclutament, optimitzant la cerca, la selecció, l'avaluació de candidats. I en aquesta àrea, per exemple, ens permeten reclutament més eficients, eliminació de biaixos, de sesgos, experiència personalitzada. Nos facilita també el creixement professional en adaptar i personalitzar les experiències d'aprenentatge i desenvolupament, plans de desenvolupament personalitzats, identificació de les àrees de desenvolupament, mentoria i coaching virtual i l'avaluació de les àrees de desenvolupament del col·laborador. I, tercera etapa, potencia també les estratègies de gestió, promovent una presa de decisions basades en dades, predicció d'acompliment, retenció de talent i la gestió de la diversitat. I per alterar, donant exemples concrets, que és el que ens interessa en aquest tipus de quedada, us proposo ara veure el lloc actual de la IA en els processos de selecció. Vaig preparar, si us va bé, comparteixo la meva pantalla. A veure si puc. Está aquí. Perfecta. ¿Lo veis bien? Sí, perfecta. Sí. Bueno, quizás está escrito una mica petit, pero bueno, lo repaso a vosotros. Y faig el canvi al castellà, porque si no se debería explotar mi cabeza si leo en castellà y lo traduzco en catalán. Aquí, por ejemplo, en procesos de selección, tenemos a la izquierda las distintas fases de la selección. Y vemos las soluciones ya existentes en la IA y las ventajas que nos aportan. No es una lista exhaustiva, pero es para ya solamente en esta primera etapa del colaborador en la organización. Ya estas son las soluciones, las aplicaciones que podemos tener. Las repasamos muy rápidamente. Tenemos, por ejemplo, para la búsqueda de proveedores, existen pues los BBDs, la segmentación, el web scraping, que nos permite, aquí la ventaja es diversificar las candidaturas que podamos tener. Para la descripción de los puestos vacantes, tenemos herramientas para la evaluación semántica de ofertas de empleo, que nos permite tener unos puestos, unos vacantes sin sesgo. Tenemos el análisis de expedientes, análisis automatizado de archivos, análisis del lenguaje natural. Esto nos va a permitir optimizar bastante tiempo automatizando este análisis. Tenemos la calificación de las solicitudes. Aquí existen los chatbots, entrevistas estructuradas grabadas, que nos permite una precalificación rápida y objetiva. Tenemos también las pruebas cognitivas y de personalidad, como pueden ser la parte gamificada, pero también los test de personalidad, que esto nos va a permitir clasificar de una forma objetiva por competencias y por rasgos de personalidad, por perfil comportamental, digamos, las personas. Para las entrevistas de trabajo, pues existen también aplicaciones para analizar automáticamente las entrevistas grabadas, análisis no verbal, análisis semántico. Para el matching, de la persona con nuestra vacante y su clasificación, tenemos algoritmos de clasificación que nos permite tomar decisiones más objetivas y eficaces.
Y después, cuando ya hemos llegado a la toma de decisión, ¿no? A los finalistas, pues ahí tenemos soluciones también que nos permite ayudarnos a tomar esta decisión, con una presentación de perfiles de competencias en la lista de candidatos que habrán estado evaluados con multicriterios. Yo aquí quiero hacer hincapié y está relacionado con lo que has comentado, Yolanda, de las decisiones automatizadas. La IA nos permite tomar decisiones automatizadas, sí, pero siempre de mano con el profesional de recursos humanos. O sea, la dimensión humana, desde nuestra perspectiva, desde performance, es clave. Tiene que ir junta. Lo quería subrayar, porque quizás puede ser también un poco una deriva, ¿no? A dejar a mano de la IA a la toma de decisión. Al final nos ayuda, ¿no?, a tomar la decisión. Nos permite tomar una decisión tomando en cuenta más información y sobre todo al final datos objetivos. Al final, ¿qué ventajas nos permite que nos trae, ¿no?, a nivel de ventajas la IA en la selección? Porque aquí me he centrado en esta primera etapa. Es la optimización del tiempo, el hecho de reducir los sesgos con datos objetivos y fiables, mejorar la calidad de la selección y al final una gestión también en caso de grandes volúmenes de solicitudes de empleo nos permite gestionar de una forma mucho más eficaz. Para aquí comentaros un poquito, nosotros desde Performance, nosotros somos editores de pruebas psicométricas, o sea, estamos expertos en el tema de la evaluación y desarrollo de las competencias en el contexto laboral. Y entonces nosotros, pues aquí actuamos, intervenimos en 3 etapas, que es donde están las bombollas de Jung, ¿no?, a la izquierda, que son las pruebas cognitivas de personalidad, el matching, la clasificación y también el hecho de entregar esta información, los datos, ¿no? Entregamos informes diseñados para los departamentos de recursos humanos. Esto es un poco para situarnos como performance donde estamos. Los desafíos que hay, porque para mí la IA en el momento que estamos siempre tenemos que ver, es como la báscula, ¿no? Tenemos que ver las 2 caras y tenerlo en cuenta. Desafíos, pues es la ética en la IA. Aquí hay un gran trabajo de parte de los profesionales, ¿no?, de talento para tener hacer estas preguntas, ¿no? Asegurarnos que los datos están objetivos, que están fiables, que los algoritmos no tengan sesgos. Aquí hay una parte importante. La transparencia y la confianza de parte de las organizaciones, de las empresas, tanto de parte de los colaboradores, para que confíen también en estas aplicaciones, como de parte de la organización, ¿no? Formación de modelos de IA, seguramente lo hablaremos luego con mis compañeros. Compromiso humano, cumplimiento de leyes y reglamentos y el tipo de repercusión, o sea, consecuencias en la experiencia laboral. Estos son un poco los desafíos que podamos tener, bueno, desde nuestra visión, ¿no? I faig el switch de nou al català a modo de conclusió, no? Pues davant aquest canvi tecnològic que està en ràpida evolució, és molt important que estiguem curiosos per mantenir-nos informats i comprendre les aplicacions de la IA en recursos humans. És important adaptar aquí una actitud d'exploració, que tinguem espais per conversar, interessar-nos per els avenços de la IA, però també per debatre les implicacions ètiques, humanes i organitzatives. I per això, és clar, tenir espai com aquest. I aprofito, de fet, per agrair a vos de nou la invitació per reunir-nos i conversar sobre l'ús de la IA
compartir experiències, coneixements, bones pràctiques, fer preguntes i sempre en pensament crític. El pensament crític per assegurar-nos la fiabilitat i l'objectivitat de les dades. I finalment ens permet seguir aprenent, formant-nos contínuament, ja que la IA està canviant les competències necessàries en el lloc de treball, cosa que exigeix una evolució constant dels coneixements tècnics i desenvolupar les competències necessàries per demà, que al final demà és avui, no? Així que per mi ja està. Moltes gràcies. Gràcies, Geraldine, perquè la Iolanda, com us he dit, ha tingut que marxar i amb la Marina anirem fent una mica la moderació de l'event, si us sembla bé. D'acord? Per tant, ara passaríem a l'Oriol. Oriol, què tal? Com va tot? Encantat de veure't. Hola, bon dia. Com estem? Perfecte. Et dono pas amb els teus temps. Sí. Doncs, jo em dic Oriol Jaumà i soc professor del màster de formació professional que estem impartint a l'Institut TIC de Barcelona. No és una cosa nova, fa 3 anys que ho implantem nosaltres i fa 4 anys que es fa a la resta d'Espanya. I volia donar una mica la meva visió des de tots els meus anys de carrera com a... Jo en aquell moment no deia IA, deia aprenentatge automàtic, però jo porto molts anys en aquest món i sí que és veritat que és obvi per tothom, perquè ara es parla a tot arreu, però el gran tema, sobretot en tema talent, és fa 10-5 anys, 15, si jo volia estudiar IA, què havia de fer? Llavors, i la intel·ligència artificial no ha sigut mai una carrera, ha sigut i és una eina. Llavors, és una eina com podria ser una calculadora. Llavors, no és exclusiu d'una enginyeria, no és exclusiu d'informàtics, és una mica tothom, encara al seu camp, acaba utilitzant la intel·ligència artificial. Llavors, com a exemple, fa uns 10 anys, si tu estudiaves matemàtiques, en els últims anys de la carrera podies fer servir la IA per anàlisis de sèries temporals, de codificació de cèl·lules mare. Si feies informàtica, feies algoritmes de càlcul avançat o algoritmes de videojoc. Si feies telecomunicacions, podies fer coses de visió per computador, coses de generació de veu. Però, si feies química, també podries utilitzar la intel·ligència artificial per fer simuladors de reactors químics, o si feies biologia per patrons de proteïnes, o inclús sociologia o ciències polítiques per models estocàstics, a l'hora de models estadístics, per poder analitzar resultats electorals o dades en general. Llavors, no era el mateix el coneixement que tu necessitaves per fer servir models estadístics de ciències polítiques que un enginyer necessitava per treballar en models d'imatge. I de la mateixa manera, el que jo necessitaria per fer anàlisis de sèries temporals, ja no parlo d'una carrera, parlo d'una carrera, d'un màster, inclús d'un doctorat, comparat amb el que serien patrons de proteïnes, que necessitaria una carrera de biologia, un màster en microbiologia i un doctorat precisament en aquest anàlisi. Llavors, ara mateix, des de fa 4 o 5 anys, tot això s'ha anat una mica al revés, i ara és moltíssim més transversal. Llavors, ara ens afecta com generem el contingut, com generem imatges, com generem text. Però tot això no només és el fet de jo per generar text necessito aprendre aquests models, la complexitat d'aquests models a nivell per darrere, a nivell de crear-los, ha pujat exponencialment. Llavors, ara, el que jo abans podria explicar fent un cafè de quina era la meva feina fa 15 anys, ara mateix, en el meu màster, que són unes 600 hores, amb prou feina arribo a complir absolutament tots els camps d'actuació. Llavors, portant això a la nostra branca, la formació professional no deixa de ser formar treballadors. Llavors, no formem treballadors per ara mateix, formem treballadors per al futur que vindrà. Llavors, jo no puc ara mateix ensenyar una cosa que d'aquí 10 anys canviarà o d'aquí 5 anys canviarà. Llavors, estem constantment evolucionant. De fet, és un dels reptes que tenim a l'institut, és com cada any hem d'anar renovant el que estem ensenyant.
i els teus apunts de professor d'un any a l'altre canvien considerablement. Com a referència, el primer any que vam ensenyar això al segon any va pujar el contingut gairebé un 30% i aquest any ha pujat un altre 30% més. Llavors, jo ja sé, sense saber el que sortirà l'any que ve, que l'any que ve hauré d'ensenyar més i més coses, no? Llavors, com a perspectiva, com ha canviat, en el nostre cas, pensem en què demanen les empreses. Llavors, fa 5 anys, quan jo buscava feines d'enginyer d'intel·ligència artificial, si buscava coses de biologia, buscaven doctorats en biologia experts en el camp d'actuació, ja sigui farmacèutic, sigui d'investigació, perquè en el que sigui, si hi havia a darrere intel·ligència artificial, demanaven doctorats. De la mateixa manera, si buscava gent per empreses de visió per computador, buscaven gent amb màster amb un visió de computador, perquè en el màster era una premissa d'aquest tipus d'eina. Llavors, ara el que canvien són les ofertes. Llavors, els meus alumnes, la gran preocupació és on aniré a treballar després. I jo penso que això, tots els que esteu aquí, sabeu del que estic parlant. El tipus d'oferta que hi ha ara és una que porto parlant els últims 6 mesos perquè és un paradigma que ha canviat. Jo ara he buscat a LinkedIn ofertes del que jo ensenyo, bàsicament, i així de tecnologies. Potser us sonen, potser no. Sí, això és una sola oferta. Demana Python, R, C++, que això són eines de programació, React, Angular, eines de web, SQL, Python, eines de dades, Apache Spark Hadoop, que són eines d'administradors de sistemes, Amazon Web Services Azure, que són eines de cloud, Git, Docker, Kubernetes, que són eines de Continuous Development Integration, PyTorch, CUDA, que són eines específiques d'intel·ligència artificial, i això no és una enginyeria, això és un departament sencer. Llavors, el que està al LinkedIn ara mateix ple és d'empreses, i això, ho dic tal qual, són empreses que no saben el que necessiten i no saben el que volen. Llavors, no només no saben el que volen, no saben el que val això. Jo faig també, nosaltres, com que som un institut d'FP que tenim molt contacte amb empreses, em venen moltes empreses a demanar ajuda. I la pregunta que més gent fa és, jo quan haig de pagar aquesta gent? Què necessito jo per muntar el que sigui? I amb tot això, els meus alumnes de l'any passat em deien és que amb aplicacions, amb feines d'aquestes, després faig que el procés m'accepta no sé què, després em diuen que el salari són 30-35.000 euros. I estem parlant de feines que necessites 10 persones amb 10 coneixements diferents. I molts d'ells inclús els diuen que no els volen perquè no tenen una enginyeria i un màster. I alguns d'ells inclús tenen tot el coneixement aquest. Penso que això és la situació actual, però d'aquí 5 anys això canviarà. Ja no hi haurà aquest tipus d'ofertes on demanen departaments sencers incorporats en una sola persona i llavors el que fem nosaltres és intentar preparar per què vindrà i què possiblement vindrà. Ara portem uns 5 anys amb el mateix tipus de tecnologia, que pels que no sou de la part tècnica, el que hi ha darrere els models, bàsicament, en els últims 5 anys no ha canviat, però això canviarà. Per què? Perquè sempre ha canviat. I llavors, quan això canviï, els treballadors han de ser capaços d'adaptar-se. I una cosa que s'està veient i que els meus alumnes s'estan trobant és companys de feina professionals que només tenen coneixement de l'eina que hi ha ara, però no saben com funciona darrere. Llavors no estan preparats per aquest canvi. I també són les empreses que és, jo com avaluo i gestiono això. Com una referència, jo volia compartir l'última oferta de feina que vaig rebre com a programador de C++ i de CUDA, que és una de les eines d'intel·ligència artificial, als Estats Units van al voltant dels $300.000. Llavors, quan estem pagant 30.000 euros per un alumne d'aquests per fer tot això, és senyal que també falta una cultura des de la cara de l'empresa què necessitem i què volem. Llavors, per mi, una de les coses més importants i que vull transmetre és la importància de què vols com a empresa d'IA. Necessites un desenvolupador que et munti aquest tipus de coses o és millor contractar
una empresa, un consultor o el que sigui, que tingui aquesta capacitat de crear-te aquesta eina. Molts de vosaltres a nivell tècnic m'imagino que no teniu els coneixements del que suposa muntar una eina d'aquests tipus, però són equips de molta gent. I penso que això és una que aneu veient com va canviant, de que el talent que potser podeu agafar avui, d'aquí 2 anys, segons com, no estarà preparat per al canvi que vindrà. I ja no parlo de talent de persones que utilitzin la IA, parlo de talent de persones que implementin solucions d'intel·ligència artificial. I ja com acabar, després farem preguntes i de més. Una cosa important, penso, per tots a part de talent, és molt fàcil demanar coneixements, però per mi és molt més important, i és el que intentem fer nosaltres, és contactar directament amb instituts, amb universitats, perquè hi hagi una comunicació sencera entre empreses i instituts. En el nostre cas, jo estic en contacte directe amb les empreses constantment per veure com esteu canviant, com esteu evolucionant, què necessiteu. I una mica anar una mica de la mà. Penseu que els meus alumnes tenen tanta necessitat de feina com vosaltres teniu necessitat d'ells. I penso que quan més junts i més col·laborem, millor. I fins aquí la meva aportació d'avui. Gràcies, Oriol, per l'aportació. I gràcies també abans a Geraldine també per la seva presentació, que no havia comentat. Si voleu, abans de passar a la meva part, també igual, jo no sé si hi ha algun dubte ara, alguna pregunta que podríem fer a la Geraldine o a l'Oriol per part de tots els assistents. Si no, passaria a explicar una miqueta la meva banda. Alguna pregunta? O que vulgueu escriure al xat o que algú vulgui... Mira, ja ha aixecat la mà. Vale, Laia, endavant. Hola, bon dia. Hola a tothom. Bon dia. La meva pregunta era per l'Oriol i era en relació a la formació que estan desenvolupant. Volia preguntar també si esteu desenvolupant projectes d'FP dual i si part de la formació es fa a l'empresa i com està funcionant això. Perquè com comentaves que un dels reptes principals és l'actualització d'aquesta tecnologia i si hi ha l'oportunitat d'incloure a les empreses en la formació dels joves perquè sigui més fàcil també per accedir a aquestes tecnologies que potser al centre educatiu no hi som. Sí, doncs, a veure, nosaltres som un institut únicament d'informàtica, llavors fem tota la família d'informàtica i la formació dual està centrada sobretot en els graus d'ASICS, d'administració de sistemes, de DAU, de disseny web i de DAM, de multiplataformes. Amb aquests només oferim dual, a més la legislació canvia ara i ara tot ja passa a ser dual. Llavors, amb aquests sí que prioritzem que estiguin en empreses el segon any, pràcticament tot l'any. En el cas del màster d'intel·ligència artificial, el perfil d'alumnes que tenim, ja el primer any no sabíem ben bé què passaria i el que ens hem adonat són persones que ja treballen. Llavors, jo tinc la meitat tots els meus alumnes treballen i la meitat fa més de 5-10 anys que treballen. Llavors, molts d'ells no només ja tenen una feina estable, sinó molts d'ells tenen salaris molt alts. Llavors, sí que tenim la possibilitat de fer algun tipus de formació. La formació és molt petita, són unes 100 hores, llavors és simplement per tocar models i tocar coses. Llavors, en aquest cas, jo només prioritzo empreses que ja sàpiguen i que vulguin formar extra els meus alumnes. El que està passant amb els d'IA és les empreses que em venen «Ei, vull un alumne teu perquè faci pràctiques a la meva empresa». I és «Vale, quants experts teniu?» Cap. I és «Vale, doncs no és el target». Llavors, si hi ha empreses que tenen equips d'intel·ligència artificial i és «Hòstia, m'agradaria un alumne per ensenyar-li el que nosaltres fem i afegir», molts d'aquests alumnes estan més que encantats. Però també és això, penseu que són unes 100 hores, una cosa així. Perquè no són alumnes que han d'aprendre què vol dir anar a treballar, són alumnes que porten 10 anys treballant de desenvolupadors webs i és en plan de, jo ara vull fer coses d'IA. Vale? Perfecte. Merci, Oriol, per l'aportació i Laia per la pregunta. Tenim una nova pregunta. Sorry, perquè el nom posa Project Manager. Està clar que el teu nom no és Project Manager. El meu nom és Isaac Matamoros.
i estic de Project Manager al 22 @. A mi m'ha sorgit una pregunta perquè és una problemàtica de la formació reglada, també estan els microcrèdits, però m'ha semblat d'entendre, i és obvi que amb una tecnologia amb uns canvis incrementals com el que comentàvem, estem dient, s'ha plantejat la pregunta de val la pena com a empresa contractar aquestes persones o fer ús de contractar serveis de consultoria externa, etc. En aquest sentit, jo el que volia preguntar, o la problemàtica que existeix és aquesta actualització, sempre l'estem deixant de mà o a mà d'externs o els propis treballadors. Existeix, i aquesta pregunta seria més per la Geraldine, o sigui, existeix o s'ha començat a desenvolupar algun tipus d'eina d'intel·ligència artificial que, a més, permeti fer un seguiment de l'evolució del lloc de feina individual, de la carrera individual de cada persona? Perquè, si no, el que estem fent és externalitzar, o un dels problemes, quan diem que la intel·ligència artificial acabarà amb la feina, possiblement també amb la qualitat de la feina, és aquesta. És a dir, si estem externalitzant a consultories, les consultories a un moment també es troben en aquest problema, no es poden anar actualitzant concretament, això s'individualitza. Existeix alguna solució de la pròpia intel·ligència artificial que redueixi aquest gap temporal i de formació? És a dir, que la gent sigui capaç d'entendre quina és l'evolució de la pròpia intel·ligència artificial i com s'ha d'anar formant? Moltes gràcies per la pregunta. És molt interessant. Yo, de lo que sepa, la meva visió, yo sé que se está trabajando ahora. Hay como la IA, pero quizás Uriol nos podrá también aportar más visión, que creo que es más especialista en este ámbito, para tener, pues, justamente planes de formación personalizados, ¿no? Para cada persona, que podamos tener como una foto de la persona hoy en día, de lo que se necesita, y para que se pueda desarrollar de una forma personalizada. Es lo que nos va a aportar el IA. O sea, que ya no serán planes de formación y de desarrollo global, ¿no? Será personalizado por la necesidad de la persona en su función, con su recorrido. Pero lo que yo entiendo a través de tu pregunta, y quizás me equivoco, hay una parte, como lo vinculas con la IA, hay una parte también hay la parte comportamental, pero hay la parte de conocimiento técnico. Es lo que entiendo quizás en tu pregunta, si lo he entendido correctamente. O sea, sí, allí... Es actualizar todos los conocimientos y skills que permitan a los trabajadores y las trabajadoras, pues, estar actualizados y dar una solución. Para no estar saliendo del mercado, formándome, saliendo del mercado, al final, si haces un balance, posiblemente te sale a cero. No, totalmente. De hecho, es una pregunta muy interesante. Nosotros, es verdad que desde Performance, donde yo estoy más centrada, es en el acompañamiento a nivel de la parte comportamental de la persona, ¿no? Con las competencias que se espera mañana. O al menos intentamos, ¿no?, predecir e intentamos acompañar, ¿no?, el desarrollo. Sobre la parte más técnica, porque creo que va de la mano con el tema de la parte IA, Uriol, no sé si quieres aportar desde tu punto de vista. Sí, jo aquí penso, i és personal, però ho he vist amb tots els meus companys d'universitat, necessites una base. Llavors necessites una base molt forta per estar preparat a lo que et vindrà. I el que vindrà, i per estar actualitzat, és, honestament, estudis d'investigació. És articles d'investigació. Llavors, això és una cosa que jo des del dia 1, quan vaig començar a implementar això, sabia que jo havia de preparar els meus alumnes per estudiar, analitzar un article d'investigació i replicar-lo. Perquè quan jo, el 2018, em venen i em diuen «Ei, volem provar aquesta nova tecnologia», em passen un article d'investigació i aquella tecnologia és el que avui en dia diem Transformers i són els ChatGPTs i els Llama i tot això. Llavors, quan l'any que ve un alumne meu hagi de provar una tecnologia nova, el que tindrà no tindrà codi, no tindrà una aplicació creada per absolutament ningú, el que tindrà és un article d'investigació. Llavors, jo com a enginyer, a mi el que em van ensenyar és analitzar això, a fer aquests anàlisis i agafar un article d'investigació i replicar-lo. I penso que necessites aquesta base ja sigui d'enginyeria, ja sigui de formació específica en això,
però també necessiten una base de matemàtiques. Llavors, això ho dic molt de... És molt fàcil agafar 4 vídeos de YouTube i muntar una aplicació amb ChatGPT. Sí, però això no vol dir que quan ChatGPT aquest deixi de funcionar, tu et puguis adaptar. Llavors, quan feu entrevistes i busqueu hard skills, un dels problemes que veig molt és que es busquen hard skills de la llibreria que està de moda ara o la cosa que penso que he vist a internet que la gent pot necessitar, quan realment el que necessites és quina és la teva curva d'aprenentatge de coses noves que van sortint. I ara mateix no és que no hi hagi cap eina d'IA que puguis fer un seguiment d'això, és que és impossible. És impossible i no sortirà mai perquè no saps com és un treballador fins que no el tens. I jo he sigut project manager i he portat equips de 20, 30, 40 persones i et sorprendria l'evolució individual de persones que no duren, segons com penses, a aquesta persona això li costarà molt, no? I de cop que et faci un boom. Llavors, penso que és molt difícil, però per això el que necessites també és donar hores i donar espai als teus treballadors perquè investiguin pel seu compte. Llavors, això és una cosa que jo, quan he sigut sempre project manager, deixar un dia a la setmana de 3-4 hores, fes el que vulguis. Aquestes 3-4 hores et donen tanta informació sense només provar una eina que hi ha online, només provar un no sé què. Llavors, no és tant un tema d'apuntar-te a màsters, perquè t'apuntaràs a un màster i aquell màster, per quan acabis, segons com ja estarà obsolet. És més com fas que els teus treballadors estiguin constantment actualitzant-se sense haver de marxar a estudiar i tornar, no? Penso que va una mica més per aquí. Donar-los més manga ampla, deixar més temps lliure. Anem tots els programadors, si parles amb qualsevol d'ells, tots es diuen el mateix. Anem fins aquí de feina. Llavors, quan vas fins aquí de feina, no et pots actualitzar. Et respon una mica això a la teva pregunta? Sí, gràcies. Gràcies per les preguntes. Jo abans de passar a la meva part, sí que també li faré una pregunta a la Geraldine. Geraldine, sempre a nivell de... Activament sempre s'ha contractat per les hard skills i volia veure la tendència que hi ha realment a nivell de contractació per soft skills. O sigui, com veus el mercat, perquè feia cap sempre s'ha dit o es diu que et contracten per les hard skills i et despedeixen per les soft skills. I doncs, amb la teva experiència, veus que el mercat hi ha una tendència i s'està donant més importància a les soft skills i has contractat més per soft skills o és un mix o per hard? Com ho veus tu des de la teva ventana? Gracias por la pregunta, Narcis. Pues obviamente siempre dependerá de la función, ¿no? del trabajo de la persona, porque hay unas hard skills que son indispensables para ciertos trabajos. No, pero lo que se está pensando es que al final las hard skills, como acabamos de verlo, es una formación continua, ¿no? Entonces, esto siempre la persona se puede formar, puede desarrollarse a nivel de sus conocimientos. La parte comportamental también obviamente la puede desarrollar, pero, por ejemplo, cuando estamos en el momento de la selección, pues aquí podemos predecir un poco el éxito de esta persona en un puesto dado y en un contexto dado. Es decir, ahí nosotros, por ejemplo, dentro de performance, las evaluaciones que hacemos, al final es para conseguir esta información. Ver ya varios captores, por ejemplo, la parte, ¿no? Las motivaciones de la persona, sus preferencias a nivel de comportamiento en el trabajo, lo que llamamos el contrato psicológico deseado, ¿no? Cuáles son sus expectativas en el trabajo. Podemos ver si la persona va a corresponder, va a ser match con nuestra organización. Esto es la primera parte. Y la segunda parte es ver si dentro de un perfil competencial, o sea, unas competencias clave, si esta persona, cómo se sitúa, ¿no? Si está cómoda o si está en una zona más de esfuerzo. Estos son muchos datos que al final nos va a permitir pues tomar la decisión, ¿no? Sobre la persona que va a entrar en la empresa y también acompañarle sobre todo.
Es decir, acompañarle en estas áreas de desarrollo. También si estamos en una etapa siguiente, ¿no? La persona ya está dentro de la empresa, pues al final lo que nos va a permitir es dar estos datos para saber dónde en su función actual o quizás en una promoción interna, ¿no? En su futura función, dónde está la persona, su foto al día de hoy, ¿no? Su perfil, y ver cómo acompañar a esta persona vía un desarrollo, vía una formación, vía un acompañamiento, el que sea, donde tenemos que centrarnos. O sea, al final en la detección, ¿no? Del talento. Ahí es lo que podemos hacer. Y sí, para responder a tu pregunta, Narcis, sí que estamos viendo que hay cada vez más necesidad en este ámbito, porque se ve cómo conseguimos optimizar, ¿no? Procesos con este tipo de soluciones. Perfecto, gracias Geraldine por la respuesta. Sí. Yo creo que va por aquí el mercado y por algo las soft skills ya son las llamadas power skills. ¿No? Totalmente de acuerdo. Vale, después pasaré ahora a mi papel de moderadora a ponente, ¿vale? Y bueno, Yolanda me dijo que hablara cómo veía yo la visión de atracción y fidelización del talento, ¿no? Y bueno, ya me presento yo, Yolanda, pero al fin y al cabo yo como tengo una consultoría de transformación digital, realmente lo que hago es abrir el mercado, sobre todo en Latinoamérica, estoy muy focalizado en mercados de México, Chile, que estoy ahora, y Perú, abriendo soluciones sobre todo focalizadas en recursos humanos y administración. Y también, bueno, también parte focalizado en España. Y bueno, llevo soluciones como colaborando, por ejemplo, con Geraldine, con WeSuccess, o con Factorial, o con Tikelia, o tiene aquí otras soluciones de recursos humanos. Y pues como a raíz de la pregunta que me hacía Yolanda, y cómo lo veo yo creo que lo importante de las empresas a nivel de atracción de talento, yo creo que es dar una propuesta de valor al empleado, ¿no? Y cómo se puede dar una propuesta de valor al empleado. Creo que lo importante es que también la empresa tenga una cultura empresarial atractiva, ¿no? O sea, siempre que una empresa sea con un ambiente inclusivo, al fin y al cabo que tenga un propósito claro, eso puede ayudar a cada vez más las nuevas generaciones se basan en un poco qué cultura, qué propósito tiene la compañía, ¿no? Eso quizás antes no se veía tanto porque ahora es más importante esta parte, ¿no? Y después, claro, por supuesto, para atraer talento entra ahí la inteligencia artificial y también la tecnología, ¿no? El uso estratégico de la tecnología para reducir timings en temas de reclutamiento, yo creo que es importantísimo. Ya hay realmente plataformas que lo que hacen es, con todos los currículos que te llegan, te hacen unos highlights o lowlights, ¿no? O sea, porque hay que revisar todos esos currículums y te está haciendo unos highlights y a la parte importante o que se adapta ya más a tu puesto, por ejemplo, como herramientas como la tuya, ¿no? Ya de WeSuccess, de tu empresa, Geraldine. Y después también es importante también el employer branding, ¿no? O sea, al fin y al cabo las empresas tienen que moverse también en redes sociales, vender un storytelling interno, de testimonios de empleados, de reconocimiento del mercado, ¿no? Y ahí incluso ya hace tiempo que existen, ¿no? Herramientas que te dejan reconocimientos, ¿no? De si una empresa es buena para trabajar, gente que ha pasado por el de esto. Por lo tanto, si no tenemos un buen employer branding, va a ser un problema de cara a atraer el talento, ¿no? Atraer talento para tu empresa con cada vez más la escasez que hay, ¿no? Y después a nivel de fidelización de talento, yo creo que al fin y al cabo importante es ofrecer siempre a los empleados unas herramientas de desarrollo, de capacitación interna, ¿no? Porque al cabo si tú a una empresa no le das plan de carrera a los empleados, va a ser complicado fidelizarlo. Importante también darles reconocimientos y recompensas, sea a nivel de grupo, o de individuales. A veces también están los hilos de los equipos en muchas empresas, ¿no? A veces veo grandes empresas y corporaciones que no hay ninguna conexión entre departamentos, ¿no? Y eso, al fin y al cabo, a nivel de rendimiento de una compañía sigue siendo un gran problema, ¿no? Por lo tanto, si no hay conexión ahí y reconocimientos a eso, va a ser un problema, ¿no? Y también veo lo que sería dar flexibilidad y bienestar, ¿no? También las nuevas generaciones cada vez te están pidiendo más, pues,
el tema del trabajo híbrido, trabajo home office o dar, no sé, cada vez están más también jornadas de 4 días, porque esto queda bastante por desarrollar. Pues bueno, que hay un balance entre la vida laboral y personal, ¿no? Porque antes era solo trabajar y eso sí que estamos, en eso se ha mejorado y se está dando más un plus para dar esas compensaciones para fidelizar el talento que la gente realmente quiera venir a tu compañía, ¿no? ¿De acuerdo? Y bueno, y después eso, como he dicho, el tema de inteligencia artificial aplicada siempre para identificar los patrones en los empleados y también, bueno, implementar plataformas, ¿no? de employee engagement para fomentar la comunicación interna entre colaboradores y saber siempre también cómo está a nivel de clima interno. Vale, después también me preguntaba, a mí me comentó Yolanda que desarrollara lo que sería la parte de cómo lo veía yo desde mi perspectiva en Latinoamérica la introducción de la inteligencia artificial, ¿no? Realmente en América Latina no está tampoco alejado de España o de Europa, ¿no? O sea, por ejemplo, hay países que hay mucho crecimiento de startups también, como puede haber en España, por ejemplo, estarían por ejemplo, yo diría que Brasil, México, Chile y Colombia hay unos hubs tecnológicos también brutales y que en startups que están desarrollando soluciones de primer nivel y incluso se están exportando a Norteamérica o también ya para Europa, ¿no? Y pues también hay gobiernos, por ejemplo, sobre todo Uruguay y Chile, que están dando un push importante como subvenciones importantes, invirtiendo en políticas públicas para fomentar estas adopciones tecnológicas, ¿no? Y después también, por ejemplo, yo veo que hablando también con otras compañías, y esto muchas empresas españolas están haciéndolo, están contratando mucho talento digital, desarrolladores, porque hace cabo hay una brecha de talento y un problema en Europa actualmente, y lo que están haciendo es contratando, porque son trabajadores realmente que trabajan mucho online, están contratando mucho talento en regiones de Latinoamérica, porque al fin y al cabo son gente súper preparada y que el coste quizás es la mitad, ¿no? Y esto realmente, incluso está habiendo empresas que se están instalando en Europa para dar ofrecer ese talento latinoamericano para, como digo, con costes mucho más bajos, ¿no? Y después a nivel, quizás problemas que pueda haber a nivel de Latinoamérica, sí que es verdad que quizás hay muchas zonas con trabajo muy marginal. Cuando digo marginal, es, por ejemplo, yo os digo el caso de Perú. Perú se dice que estamos en un 60% de economía marginal. O sea, todo sería como en negro, cuando decimos en negro, ¿no? Nosotros no se declara el trabajo o es totalmente que no florece, ¿no? Y es un gran problema. Por lo tanto, estos grandes países, sobre todo México y Perú, es donde hay una barbaridad. O sea, que os diga que el 60% en Perú es así, es una barbaridad. Es increíble a nivel de la economía que hay sumergida, ¿no? Y después también quizás la política, por ejemplo, a nivel de inteligencia artificial que hay, por ejemplo, en Europa, lo que son regulaciones en Latinoamérica aún falta por desarrollar, ¿no? Por ejemplo, tenemos la política de compliance o de privacidad de datos que tenemos en Europa, según qué país a nivel de Latinoamérica aún falta mucho por avanzar por ahí, ¿no? Y por lo tanto, eso también es un problema a nivel de implementar también o cómo implementarla bien la inteligencia artificial, ¿no? El tema del uso ético, ¿no? Y después a nivel de, sí, lo hemos dicho también, ya antes lo he comentado, a nivel de reclutamiento y selección de talento, hay muchas herramientas, digo, ya que son lo que pondré ahora, ¿no? Si análisis de currículos con inteligencia artificial, por lo tanto evitas sesgos y ya te llegan highlights o lowlights. Puedes hacer, como ha comentado Geraldine, también pruebas psicométricas automatizadas. También importante, por ejemplo, con el problema de talento que tenemos es la predicción de rotación, o sea, el riesgo de fuga. Por ejemplo, hay soluciones a día de hoy que te pueden mezclar pues, varias encuestas, encuesta de liderazgo, encuesta de desempeño, encuesta de clima, y darte perfectamente, cruzando toda esa información, qué riesgo tenemos en porcentaje de personas que son high performance en una compañía, que tenemos en Nightbox posicionadas como grandes estrellas o futuras estrellas, qué riesgo de fuga tenemos y qué podemos implementar
para rápidamente tomar acciones para que esta persona no se nos, al menos intentarla evitar que perdamos ese talento, ¿no? Y el punto de que eso, a través de inteligencia artificial ya hay herramientas y soluciones SaaS que tenemos estas predicción de talento. Por ejemplo, hay una solución, en este caso chilena-americana, que está prediciendo el talento y que tiene gran éxito aquí en compañías en Latinoamérica. Y después también importante proponer eso, inteligencia artificial que también hacen el mapeo de trayectorias profesionales, un plan de desarrollo, planes de capacitación, importante cada vez que viendo tus soft skills o cómo estás a nivel de tu desarrollo profesional, que tengas un e-learning personalizado. Antes había formaciones globales, cada vez más a través de la inteligencia artificial, un e-learning personalizado que te adapta y te da contenido según tú estás en tu situación de tu carrera laboral, ¿no? Y eso sería quizás un poco el resumen que yo veo. O sea, la inteligencia artificial en LATAM, como en Europa, también quizás en LATAM es un paso un pelín, tampoco diría mucho, según qué país, incluso iguales, como Chile te diría está igual que a nivel de Europa, quizás en Perú o México o Colombia les falta un pelín, pero bueno, hay un plan y un potencial enorme para transformar recursos humanos, estos departamentos, para que sean más competitivos y al fin y al cabo sean más dinámicos y eficientar los tiempos y operaciones en estos departamentos. Por lo tanto, esto sería mi aportación como ponente en esta charla. No sé si hay alguna pregunta, si no lo dejaríamos para después y pasaríamos a la última parte, que sería con Jordi Dachira. No sé si hay alguna pregunta o pasamos a Jordi. Perfecte. Doncs Jordi, et dono el pas perquè comentis una miqueta com està tot el que estàs fent, ja portes crec que bastant temps amb el tema de l'estudi d'intel·ligència artificial i que està fent per la 22 @ i com està la situació de les entrevistes. Bé, moltes gràcies. Doncs la Yolanda m'ha demanat que fes un resum preliminar de l'anàlisi de les entrevistes personalitzades, o sigui, un anàlisi qualitatiu, no són... Hi ha alguns números que ens han aportat alguns professionals i experts, però en general és una mica, diguem, preliminar, o sigui que encara falta unes quantes entrevistes que s'han d'analitzar i tal, però tenim... Compartiré un moment... Sorry, no. Si puc compartir, que no se n'està Excel. No és aquest, sorry. My God. Ho estàs compartint pantalla ja, això sí. Ventana, un moment, aviam si el trobo. Ja, es veu. Crec que això no és. Perdoneu, No trobo, però bueno, faré un resum. El que hem creat és un model amb els inputs de les diferents entrevistes que hem analitzat. I aquest model parla que hi ha dos sistemes d'intel·ligència artificial. Un és el clàssic o el predictiu, que és el que els algoritmes i el que fan servir el social media i tots aquests per fer anuncis, per màrqueting, i l'altre és el generatiu, que té un boom des del fa un any i mig o dos, s'ha popularitzat, democratitzat, sobretot el ChatGPT per la població, diguem, i els estudiants, i aquest és el gran canvi que tenim sobre la taula, no? O sigui que no són els predictius, que ja es fan servir la majoria d'empreses per millorar processos, per millorar campanyes de màrqueting o per saber si el client té propensió o no a comprar, el comportament del client segons informació prèvia. I els generatius són els que generen i creen coneixement, no? Diríem, bueno, no sé si dir-ho així, però són els que són intel·ligents, no? En el sentit que ells analitzen les dades, analitzen la interacció amb els humans i aprenen. Aquest és el gran canvi. Que acabarem no donant ordres de comando, que en diuen, no? No dir-los, ara fes això, després faràs això, després faràs allò, que és complicat i molt laboriós de fer, sinó que serà automàtic. Hi haurà un dels exemples que va posar un expert, va dir, ara ens hem inventat una aplicació, no? El teu smartwatch veurà que tu tens calor, tens una temperatura més alta del normal del teu cos o tens fred, i llavors, si està connectat a casa teva
amb l'Alexia o està connectat al cotxe, directament ja canviarà la temperatura d'ambient perquè tu no tinguis fred o no tinguis calor. O sigui que no li haurem de donar cap instrucció de buscar aquesta música, sinó que ho farà sol. En alguns casos, però diuen que això va superràpid. Dels grans temes que hem trobat, hem fet un anàlisi temàtic. A mi m'agradaria anar una mica més enllà i fer un anàlisi network analysis, o sigui, un anàlisi temàtic que tingui xarxa, diguem. O sigui, que els diferents temes poden entrelligar entre ells o relacionar entre ells, però de moment encara no ho hem fet. Tenim aquests sistemes ja, els dos sistemes, el més innovador és el generatiu. Després tenim la part d'innovació, les empreses es posen a implementar aquests sistemes perquè volen innovar i, per tant, els dona valor afegit en la seva imatge, posicionament al mercat. Veuen també oportunitats, són eines que poden ajudar a la millora de processos, a la millora de recollida de dades, a l'anàlisi de les dades, com tu, Geraldine, has dit, a la toma de decisions, que el que fan és integrar tota aquesta informació de forma molt més ràpida i donar-te resultats o donar-te alguns números perquè tu puguis prendre una decisió amb més tenint informació que es genera de forma molt més eficaç. No cal que vagis buscant i traient informació. L'altre són els objectius de les empreses. Sí. I el tercer tema que introduiré és la implantació. Com ha sigut la implantació de les empreses i quins avantatges, desafiaments, la formació, l'ètica i la legislació. Són subtemes, diguem. I després l'últim que tocaré serà el futur. Llavors, dins del que són els sistemes generatius, estem en una fase inicial, tothom diu, un any o dos, que s'està popularitzant. I va molt ràpid i costa molt estar al dia. Alguns experts consultors ens han dit que perquè tenen molta feina, però també perquè la cosa... Cada setmana hi ha noves aplicacions, cada setmana hi ha novetats dins del que són aplicacions generatives. I aquesta fase inicial, aquests models fa que aprenen i els podem entrenar. Tu els pots entrenar el model perquè et doni els resultats que tu vols. També diu que són molt potents i robustos. Són models on tota la informació que hi ha al món està integrada en aquests models, que segurament s'hauran de perfilar algunes coses, però parlen d'una fortalesa i una potència molt gran. I llavors també diu que actualment hi ha un 80% de la informació que s'obté que és correcta, però hi ha un 20% que no se sap. I aquest 20% costa molt de verificar si realment és correcte o no és correcte. I, per tant, necessitem saber fonts d'informació, d'on treu la informació aquests sistemes per poder corroborar, verificar els resultats que ens està donant la màquina. També una altra cosa molt important és l'eficiència i la utilitat d'aquests sistemes, que tenen capacitat de medir. És a dir, és molt útil perquè podem veure resultats i medir-los perquè aquestes tenen capacitat de fer-ho, de medir resultats. Com a resultat ens donen escenaris de solució. En teoria no prenen decisions i això és una de les parts que la Unió Europea ha legislat respecte a la intel·ligència artificial, que no puguin prendre decisions. La màquina no pren decisions sinó les prenen els humans. Per tant, és una eina de suport que ens ajuda, però que no, de moment, això és el que diu la legislació europea, no pren decisions. Però ens dona aquests escenaris que d'altra forma costaria molt més de trobar. Això pel que fa referència als dos sistemes. Llavors, a la part d'innovació, que és el segon tema important, estan parlant que és una tecnologia imparable, està aquí per quedar-se i desenvolupar-se. O sigui, que no ens quedarem ara amb els sistemes que tenim, sinó, com tu has dit, Oriol, estem formant els estudiants pel futur. El problema és quin és el futur d'aquests sistemes, que no saben ni els experts. Diuen que a les últimes versions ja no es pot distingir entre robot i humà. Qui parla? S'està dient que ja s'està trobant la perfecció, diguem, o la manca de diferenciació. Amb la qual cosa ens trobem amb que pot arribar un moment que no sapiguem si és veritat o mentida el
suposo que ens acostumarem també, això és més a nivell personal. Però una de les coses fonamentals és com integrem aquests sistemes dins els nostres processos de treball o processos de producció, que no està tan clar. Molts diuen que s'han creat unes expectatives que no es compleixen sempre perquè s'han vengut com a molt positives i que et solucionaran la vida, però en el fons com a suport, que són eines de suport, una les has d'entendre, has de saber per què les vols i després aplicar-les de forma que sigui factible dins els teus sistemes interns. Moltes empreses ho fan servir com a cas d'ús. Llavors, ells el que fan és un cas d'ús, un projecte, el client té una necessitat en el qual s'integren aquests sistemes i desenvolupen eines que siguin adaptades a les seves necessitats. Això es fa a laboratoris que tenen creats grans empreses, que ja tenen un laboratori d'intel·ligència artificial, diguem, i aquí on creen pròpies eines o eines que ja existeixen al mercat i després les adapten a el que són les necessitats del client. I quasi tots treballen amb les grans companyies Microsoft, Amazon, Google, i em sembla que n'hi ha alguna altra. Algunes dades molt rellevants que hi ha. Pel 2025, 200.000 milions d'euros seran invertits per les empreses al món. O sigui, l'any que ve tenim aquesta gran inversió. Pel 2030 es preveu que la inversió en IA sigui del 3,5% del PIB mundial. I la majoria d'inversió, el 75%, es fa en servei al client. Serveis al client, i hi haurà una part molt important també de recursos humans. Geraldí, tu tens aquí molt a dir. També hi ha un estudi que ens han dit que existeix que demostra que l'ús del ChatGPT, per exemple, pot incrementar fins a un 35% l'eficàcia i productivitat en el lloc de treball. Suposo que dependrà del lloc de treball i de quines tasques utilitzi, però sí que és veritat que inclús els meus alumnes, que ara ja els incentivo perquè facin servir eines d'aquestes, el problema és com fer l'avaluació dels seus coneixements. Si ho fa la màquina, haurem de canviar una mica el que són els sistemes d'avaluació, però això és un problema nostre dels professors, diguem. Però sí, no podem... Les universitats l'any passat deien no, això no es pot fer servir perquè això és copiar, bla, bla, bla. Bé, hem canviat de paradigma, que és un altre dels temes importants. És un nou paradigma en el qual estem tots immersos, el fa servir o no, però en aquest sentit, doncs, està aquí, no? Com a oportunitats, gran creixement del mercat. S'ha de saber... A vegades hi ha empreses que prefereixen ser smart followers que no pas fast followers. Entre altres coses perquè volen saber com funcionen aquestes eines, quines característiques tenen, com poden ajudar els seus clients a millorar i, per tant, a fer la venda de productes similars. I jo trobo que és molt interessant, els smart followers, perquè, en el fons, el que fas és intentar saber quines eines hi ha al mercat, com et poden ajudar a diferents departaments o àrees de la teva empresa i després aplicar-les. Els grans objectius de la implementació, com he dit, és valor afegit i reconeixement del mercat per part dels competidors, però també dels clients, i en el qual es pot oferir un millor servei als clients també. O sigui que tu amb sistemes d'aquests generatius pots millorar el servei al client. I alguns deien també que seguint les tendències del mercat i que tindrà un gran impacte en el mercat, ja s'han posat a les piles des del principi, diguem, perquè volen ser els primers i no els tercers a oferir aquestes solucions als clients. I com a ajuda és una ajuda a les rutines diàries i que no s'entén com una substitució del personal, sinó una ajuda a millorar l'eficàcia i l'eficiència. Respecte a la implementació, que és el tercer tema ja, diuen que necessites una visió empresarial, una visió i una cultura d'empresa per poder implementar aquests sistemes, fer-los teus, en els quals és molt important definir per què vols fer amb això. L'Oriol, aquí estic amb tu, estan amb tu, dient que no perquè sí, no perquè estigui de moda, no perquè existeixi has d'implementar-lo, sinó quina és l'àrea, quin és el procediment, què és el que tu vols millorar. Per tant, uns objectius molt específics, clars, un pla d'acció detallat que inclogui la busca de solucions actuals en el mercat, perquè s'ha de ser molt específic a l'hora de definir què és el que es vol aconseguir amb la implementació d'aquests sistemes,
per enfocar els esforços a les àrees de negoci on poden aportar millors beneficis. Això, entre cometes, algunes coses que dic no són meves, la majoria, sinó que moltes estan en quotes. Llavors, això, el que fan la gent és, les empreses és de dir, a no ser que siguin consultors que ja van a veure què hi ha tot en el mercat i oferir solucions al client, el que fan més és un cas d'ús o per projecte. Llavors, implementen aquests sistemes per projectes o per casos d'ús, en el qual poden mirar també quins són els resultats de forma bastant ràpida i llavors valorar si els interessa o no seguir endavant amb la seva aplicació. Què diuen? Es recomanen projectes pilots, projectes conceptuals o casos d'ús que siguin molt pràctics i que els resultats siguin ràpids d'aconseguir per poder valorar. Llavors parlen de Minimum Viable Product, MVPs. I una altra cosa molt interessant és que una de les empreses va dir que nosaltres el que hem de fer és tenir solucions sòlides i robustes, com he dit abans, go to market amb aquestes solucions al client i després amb una mínima time to market. O sigui, primer, avaluar quines són les necessitats del client, avaluar què hi ha en el mercat, avaluar les teves pròpies eines, diguem, si desenvolupes, i després anar molt ràpid a vendre-les perquè d'aquí una setmana hi haurà un competidor o una altra aplicació que farà que això canviï. Per tant, ells volen tenir unes aplicacions molt potents per dir al client aquestes aplicacions tenen totes aquestes potencialitats per tu de forma positiva i després això, anar molt ràpid a poder-les vendre. I una altra parlava que és necessari desenvolupar la infraestructura tecnològica en la qual s'integri l'arquitectura de desenvolupament d'aquestes eines IA amb les teves eines. Un altre tema important dins de la implantació són els recursos humans, que és un dels temes, diguem, d'aquest estudi. I diu que per primera vegada a la història els humans interactuen amb uns sistemes intel·ligents, que a més són creatius. El que significa vol dir que hi ha una nova interrelació, interface, que deien, amb un agent o sistema, un robot extern, que a més aprèn i per això s'anomena intel·ligent. Per primera vegada a la història, Llavors hem d'entendre aquest canvi, diuen, que significa implantar aquests sistemes i que les empreses necessiten ser conscients d'això a tots els seus nivells. Un va dir ha d'estar introduït a l'ADN de cada una de les empreses quan s'implementen sistemes d'aquestes característiques. Llavors, diu, les capacitats humanes també ens canviaran o ens estan canviant. Ja a Google Maps un comentava que jo ja no sé mirar un mapa, jo no sé anar sol. Jo poso l'adreça al Google Maps i m'hi porta. Això és una capacitat que perdem, però en canvi en guanyem altres. N'aprenem i adquirim altres en el dia a dia, que també que significa un canvi molt important. Respecte a per què implantar aquest sistema, i ens han definit 4 preguntes bàsiques. Quin valor aporta implementar un sistema d'aquestes característiques? Com ens pot beneficiar? En què pot contribuir a les nostres tasques empresarials? La segona seria quines capacitats necessito per poder convèncer i formar els empleats. Comunicar i formar els empleats perquè tothom estigui dins la mateixa visió empresarial. La tercera seria quins riscos i quines oportunitats tinc, o sigui, quins riscos puc assumir i quines oportunitats tinc per portar-ho a terme. I l'última seria com utilitzar i medir aquests resultats obtinguts, amb el nivell d'inversió realitzat. Alguns parlaven molt clarament de quin és el valor per unitat. O sigui, jo inverteixo 1.000, què em dona aquesta aplicació? 1.000 és un exemple tonto, però vull dir que els hi costava molt arribar a discernir quin és el cost real. I moltes empreses, quan han demanat quina és la inversió, diuen, depèn, perquè hi ha algú que s'hi dedica a temps parcial, fent alguna cosa, l'altre va per projectes o cas d'ús, l'altre és el jefe que, jo què sé, i llavors no hi ha una inversió clara de dir, invertirem 1.000 milions en implementar això, o els que siguin. Què més? Les avantatges que signifiquen, com heu mencionat, automatització de processos, per exemple, fer les actes de reunions o aquesta reunió que tenim avui, podrem prescriure tranquil·lament a través d'un sistema, que de fet ho estem fent per les entrevistes qualitatives.
un resum dels correus electrònics o la búsqueda de quina és l'última presentació que es va enviar al client, perquè tens 1.000 presentacions i no saps ni on estan, o també per la legislació interna d'empreses, que a vegades són totxos molt grans i no saps on trobar la informació. A mi em passa a la universitat, tinc un totxo de legislació i de responsabilitats, diguem, i obligacions que em costa bastant encara saber on són. Per tant, t'ajuden molt a definir escenaris de futur també, a processar continguts, imatges, documents, etc. Recollida i analítica de dades. Llavors, quins desafiaments tenim sobre la taula? És una eina, no és una finalitat, d'acord? L'hem d'utilitzar com a tal, com a eina de suport. La privacitat és un gran tema. Un dels exemples que va posar, si m'allargo m'ho dieu, però un dels exemples va ser el cloud, no? Quan va començar el cloud, la gent no estan les meves... Perdó, digues. No, que sí, que segueix, perdona, Jordi. Sí, on estan les meves dades, no? Diu, passa una mica ara que no sabem on estan les coses, no? En aquest... Llavors, verificar la informació resulta fonamental, com he comentat, i el cost d'inversió també. Perquè ara el cost pot ser per ús, per capacitat, per llicència, i inclús les tecnològiques que ofereixen aquests sistemes encara no tenen clar quin sistema utilitzar, no? Si tu compres el software o tu utilitzes el software per a un lloguer. Llavors, hi ha moltes i diverses solucions que no són sempre fàcils d'adaptar i integrar en les existents. No és tan fàcil com ho venen, diuen, no? S'està venent i generant unes grans expectatives, com he comentat, que després el dia a dia fa que generin que no sempre es compleixen i, per tant, genera una certa reticència. Vull dir, em vas dir que això i després sobre la taula no és el que esperava. També, per culpa d'aquestes novetats setmanals o mensuals, ells deien setmanals i diàries, no poden estar al dia i esperen els experts una estabilització, diguem. Després del boom aquest d'IA generatiu, esperen que s'estabilitzi una mica per poder llavors... Però, per exemple, un dels exemples, com el Google Scholar, que els estudiants poden fer servir per trobar articles d'investigació o acadèmics, hi ha una aplicació que té 200 milions d'articles acadèmics universitaris dins l'aplicació. Per tant, la búsqueda d'informació secundària es convertirà en una cosa molt senzilla que ara és molt farragosa. Llavors tenim el tema de l'ètica, La Unió Europea ha legislat de forma restrictiva. Com he dit, les màquines no poden prendre decisions, però això comportarà també que la Unió Europea estigui a la cua de les innovacions que es produeixin en el mercat. Per exemple, que ara no sé on he dit, però Apple Intelligence no es vendrà a Europa en el futur, que és una aplicació d'IA que s'està desenvolupant. I n'hi ha altres. Sembla que parlàvem de Meta tampoc ens oferirà aquestes opcions, amb el que tindrem al final una desavantatge competitiva com a continent respecte a altres zones que no tinguin legislat aquesta legislació restrictiva. I també respecte a l'ètica molt important de com s'utilitzi i per què, amb quines finalitats, perquè deien el foc pot ser bo o dolent, depèn de com s'utilitzi. Hi ha coses molt bones i hi ha coses que no. I llavors dependrà del compromís, de les obligacions morals i de la cultura empresarial que s'apliqui o no una certa ètica. També parlaven les grans companyies que fa temps... Una cosa, Jordi, vull dir perquè, Jordi, per anar acabant més que tot, perquè teníem una hora i mitja de... Sí, ho sé. Ja estic. No, parlaven de... Exacte. Sí, ja vaig a les conclusions. Que tenen el seu codi ètic de com utilitzar aquestes eines. I ja per acabar, el futur està aquí per quedar-se. Recursos humans tindrà un gran impacte, moltes o algunes professions seran substituïdes i se'n crearan de noves i hi haurà models de negoci que desapareixeran, com per exemple els call centers, desenvolupadors i dissenyadors de web, 3D, eines de gestió, artistes, escriptors, fotògrafs, que ja s'està veient que la intel·ligència artificial està substituint aquestes professions, a poc. I la gran pregunta és, estem preparats per aquesta revolució tecnològica, aquest canvi de model, aquest paradigma, nou paradigma? La resposta és que no. Oriol, i tu ho has comentat també. I no estem preparats pels canvis que s'estan produint actualment. I amb això acabo.
Perfecte. Jordi, gràcies pel resum, que sé que és complicat perquè hi ha moltíssima informació i sé que portes temps treballant-ho i, bueno, amb això estàs. Una pregunta et faria, també que ho sàpiga tothom. L'estudi, el volum, més o menys, quantes empreses s'han entrevistat? I segon, quan està previst que surti l'informe perquè també ho sàpiguen tots els... Sí, ara estem a les 9 o 10 entrevistes personalitzades, d'acord? I estava previst 25. Com a mínim farem 20, que serà aquest novembre. Hem d'acabar a finals de novembre, diguem, el que és l'informe tècnic preliminar per poder presentar-lo, no? Ara, la presentació oficial, no sé si tu... Perdona. No sé quan serà la presentació oficial en detall. Potser l'any que ve, no? Crec que seria per gener, febrer, no sé, crec que tinc entès, estava previst. Ara estem a la fase d'anàlisi. 25 tirant a febrer-març. Perdona, Marina? Ja, 2025. Sí. Sí, perquè estem a la fase d'anàlisi d'aquestes entrevistes, però també de les enquestes. Quan tinguem tancat l'enquesta, es va fer un anàlisi preliminar amb unes 50 enquestes i ara s'ha de fer amb les 100 i pico que hi ha complementant la informació. O sigui que sabrem les empreses amb més experiència o més inversió què opinen de recursos humans, com han canviat la seva selecció, etc. Podem creuar les dades a la que és la part quantitativa i de la qualitativa és possible que el nostre model, diguem, amb aquests temes variï una miqueta, no? Però bàsicament ho tenim en bastant. Perfecte. Jo no sé si hi ha alguna pregunta més, si no anirem tancant. Algú té alguna pregunta per algun dels ponents o aportar alguna cosa a la xerrada que vulgui aportar?